Unes paraules per descriure't bé, palpar el teu cos i estimar-te la pell. És el camí per arribar a la teua ànima i saber el que és. És un goig veure que el pati avui està ple i... Quan xavets és això i serà, al final, quan acabéssim esta primera edició, és com pinxats, és com fabulats, no? A més me va dir, tu estigues tranquil·la, que la cosa fluirà. Que nosaltres som d'aquí i jo us vull dir que nosaltres som d'aquí. Jo plego el 2009 superdesanimat de la cultura, no? De lo canvi de percepció potser de la gent envers a les propostes de territori. Segant l'arròs i... Detrás de cada cosa hi ha una quantitat ingent de faena que només ho sap qui ho passa, perquè tots anem en una presentació d'un llibre i veiem el llibre fet. Més enllà del riu Sénia, tot i que habitualment és el riu Ebre. Està molt Ebre. Hasta aquí al Montsià, som los guerrers del nostre... Això ho puc corroborar amb el tio Polet, perquè Polet des de la cava han viscut diverses aventures i Polet per a nosaltres és com un mestre que va davant, que porta moltes aventures fetes i mos ensenya moltes lliçons perquè nosaltres no tornéssim a caure i ho féssim millor. D'aquí, nosaltres som d'aquí, que nosaltres som d'aquí. A més, no valorem el que fem. És a dir, el prestigi que pot tenir un del teledansal, un fònic, un delta chamber. Pensava, què faig jo aquí, dia? M'entens o què? No per res, perquè quan tenem així... Vosaltres sou d'aquí, nosaltres som d'aquí. Esta és una altra i és molt important. Ningú dels que estem aquí vivim d'això. A mi no em va sobtar perquè quan m'ho va passar la primera vegada ja ho vaig veure clar. Era el canvi que tenies que tenir. Potser la paraula cultura encara té una connotació molt despectiva que n'hauríem d'apartar, perquè aquest acte d'avui, si ho veus com a presentació cultural... Jo me sento del territori, però jo el que vull és obertura. Jo el que vull és que les administracions ens apleguen dins d'això del territori. El centre, s'ha fet un centre i les perifèries estan allunyades del centre. Sempre han sigut maltractades des de sempre, però en tot àmbit. Però igual que les brunetes a l'estiu... És una cosa paradoxal, no? Perquè dius, als actes culturals no ve gent, però hi ha un col·lapse de